I avui és moment d'analitzar tota l'actualitat municipal i ho fem amb Pere Soler, portaveu del Partit Socialista aquí a Sant Cugat i també segon tinent d'alcalde a l'Ajuntament. Pere, benvingut. Moltes gràcies. Primer tinent d'alcalde. Primer tinent d'alcalde, perdó. Ahir us vam veure tot l'Ajuntament en bloc fent aquest rebuig a la guerra d'Ucraïna, es va fer davant de l'Ajuntament. Quina és la posició del Partit Socialista respecte a aquest atac contra el país d'Ucraïna? Bueno, el PSC condemna qualsevol tipus de guerra, en aquest cas, i qualsevol tipus d'atac que s'està produint ara a Ucraïna i per part de Putin. No? Creiem que no té cap tipus de sentit que en el segle XXI es plantegi una guerra tradicional del segle XX. No? Vull dir, per tant, no té cap tipus de sentit. Ara mateix sentia les notícies, no? La quantitat de morts i l'assetjament a ciutats, destrossar ciutats, no té cap sentit. Aquest home s'ha begut l'enteniment. Des de l'Ajuntament sí que heu ofert ajuda a tots els ciutadans d'Ucraïna aquí a Sant Cugat. Correcte, i vam tenir una trobada també, justament abans de la concentració, vam tenir una trobada amb els membres de la diàspora russa i de la diàspora ucraniana, i per tant ens van mostrar doncs, el seu neguit i el seu enuig, evidentment, per aquesta situació. Ens van recalcar, sobretot des de la diàspora russa, que no és Rússia contra Ucraïna, sinó que és Putin contra Ucraïna, perquè ells no se'n fan responsables del que aquest mandatari doncs, està realitzant. No? I per tant, nosaltres com a Ajuntament i com a administració local els vam oferir qualsevol tipus de suport que necessitessin, suport psicològic, per una banda, suport també logístic, per si volen fer una tramesa, com van fer ahir, no? La recollida de material, etc etc, i suport jurídic també en aquests sentits, per si alguna de les persones doncs, té algun tipus de necessitat jurídica davant per regularitzar la seva situació, etc etc. Estem parlant de persones que encara no en tenim, però de persones refugiades o que puguin venir en aquesta situació, o més aviat familiars que vulguin resoldre situacions, també ens vam oferir com a missatgers per mediar entre doncs, el Ministeri d'Assumptes Exteriors o el Departament d'Exteriors de la Generalitat, etc. Per tant, tot el que faci falta i que estigui a les nostres mans, doncs aquesta comunitat hi pot comptar amb l'Ajuntament. Ciutadans sí que ha demanat que el ple municipal condemni en bloc aquest atac contra Ucraïna. Es condemnarà en el ple? Bé, jo crec que si es presenta, jo crec que no té cap tipus de sentit, a no ser que vulguin fer política d'això, però em sembla que a ningú se li escapa. Tothom, absolutament tothom de l'arc parlamentari està en contra de la guerra. Després hi haurà matisos de pertinença a l'OTAN, etc. No? Però em sembla que té molt de sentit posicionar-se, però la societat general, la societat catalana i la societat espanyola, jo crec que hem parlat abastament d'aquest tema i realment aquesta condemna. No? Anem a parlar d'un altre tema, perquè hi ha ja data pel judici contra aquestes 7 dones encausades per tallar les vies dels trens de ferrocarrils a la vaga del 8M del 2018. Què opina el Partit Socialista sobre aquest judici, aquest cas? Home, el que hem de demanar és que es respecta la justícia. La justícia, si ens creiem que la justícia ha de ser un òrgan independent, nosaltres com a força política hem de mantenir respecte a les decisions judicials. Després les podrem compartir o les podrem no compartir, però d'entrada, respecte. I després també fer una reflexió, si el tot val tallar unes vies de tren, tallar una autopista, cremar contenidors, destrossar la plaça Urquinaona, si tot val en el món en ares d'una reivindicació que ja hem vist com ha passat ara a Ucraïna, no? És a dir, que no tot val. Per tant, ens hem de regir per unes normes i per unes lleis, i les normes i les lleis estan per complir-les. Qui no les compleix, doncs s'ha de tenir les conseqüències. Per tant, ha de ser conseqüent amb els seus actes. Pere, fa uns dies vau estar diferents membres del govern a Madrid, vau tenir també moltíssimes reunions amb diferents organismes que estan a la capital espanyola, i un d'ells va ser també amb aquest Ministeri de Transports, que es va acordar i us van dir que aquestes pantalles acústiques a l'AP7 a Mirasol s'adjudicaran aquest any. Sí, certament, vam tenir una bona notícia, ja teníem constància de que les coses podien anar per aquí. Jo vull
jo vull posar en valor també que aquesta bossa econòmica, que em sembla que està al voltant de 6 milions d'euros, no el cost d'aquestes obres, però sí la bossa, s'ha pogut implementar gràcies al Next Generation, i això també s'ha de posar en valor. És a dir, que Sant Cugat rep una part del Next Generation de manera indirecta, també, no? I, per tant, doncs, s'han pogut activar aquest apantallament de l'AP7 en diversos trams i hi ha previsió de que un dels trams sigui el tram Sant Cugat, no? Sobretot el que va des de Polis Alfa fins a l'Hospital General, aquesta s'adjudicarà, ens van comentar, abans de l'estiu. Abans de l'estiu hi hauria una adjudicació d'aquestes obres. Però, en canvi, la part, diguéssim, que toca a l'Estany dels Alous, no? La part sud, diguéssim, la part que baixa cap al sud, aquesta es començarà en breu, si no en setmanes, perquè ho fa la mateixa empresa adjudicatària que té el manteniment de l'autopista. I començaran les obres? En principi sí, a la banda sud, abans de, i després s'adjudicaran les obres a la banda nord, perquè ens entenguem, la B30, i després ens van posar sobre la taula més apantallament que no teníem previst, que és un tram des de l'Hospital General, o sigui, on acaba el tram, a tirar tot el que voreja l'Hospital General, per tant, un bon tram, i a la banda de Can Sant Joan, la banda on està CPIO. Suposo que hi ha algun criteri del Ministeri de, diguéssim, de protegir centres sanitaris o centres d'equipaments d'interès. Per tant, això és una bona notícia també, i aleshores nosaltres el que vam reclamar és que ells ens van dir que aquestes dos apantallaments de l'Hospital General i la CPIO volien resoldre l'adjudicació del projecte abans d'acabar l'any. Aleshores nosaltres vam reivindicar que hi havia una voluntat també de la plataforma Stop Vall d'Oreig i de l'AMD de Vall d'Oreig i de l'Ajuntament de Vall d'Oreig perquè es fes un estudi respecte de si era possible o no era possible la constitució de pantalles en el tram de Vall d'Oreig que està reclamat. El Ministeri va dir que no tenia cap problema en incloure també aquest estudi en l'estudi aquest que ha d'adjudicar abans de final d'any, i per tant amb això estarem, farem seguiment. Jo també vull dir que l'apantallament vindrà acompanyat d'altres mesures. És molt possible que a la banda de Mirasol es pugui construir un petit talús també, i això fa també de protecció del soroll. A la vegada hi haurà una nova senyalètica amb una reducció de velocitat, per tant la reducció de velocitat també ha de portar menys soroll en els vehicles. Perquè no es podrà anar a 120 per aquell tram? No es podrà anar, bueno, ja no s'hi pot anar, per la B30 ja no s'hi pot anar a 120, pel centre sí, no? Però pel tram de la B30 em sembla que és, la velocitat és 80, i 100, i es reduirà, i també hi haurà un nou asfaltat absorbent, una mica sonoreductor, que per tant tot això ajudarà a impactar una mica el soroll. També hem de preveure que en els propers anys doncs, l'electrificació dels vehicles doncs, acabi reduint l'impacte dels motors. Bueno, estem treballant i estem compromesos amb Sant Cugat, amb l'abandallament i també amb Mirasol, evidentment, i amb Vall d'Oreig. Vull dir que això ningú ho pot dubtar. Un altre dels compromisos que es va treure en aquestes reunions a Madrid va ser el millorar l'aparcament, la zona d'estacionament de l'estació de Renfe, aquí la tenim, a Collfabà. Vosaltres vau demanar que el Ministeri millorés tota aquesta zona perquè, correcte, si ho fa, es podria construir la futura estació central aquí, Pere? Bueno, una cosa no depèn de l'altra, és a dir, nosaltres vam reivindicar la millora, no de l'aparcament només, sinó, diguéssim, d'entre l'aparcament i, perquè tothom ens entengui, el Pins del Vallès, no? Aquesta zona d'aquí. Vam dir que aquesta zona està molt lamentable, la fent servir moltes vegades per magatzem, portar travesses, etcètera. Nosaltres vam reclamar que ells eren els responsables en aquest moment de que aquesta situació estigués arranjada i que no podia estar d'aquesta manera. Ells van dir que sí, que en aquest cas s'ho revisarien i que hi farien algun tipus d'actuació. Nosaltres també vam reclamar, que jo crec que és important, vam reclamar també els intercanviadors, tant el de l'Hospital General com el de Collfabà, Bullpelleres. I ells ens van dir que abans d'acabar l'any, si no recordo malament, s'adjudicaria també un projecte d'estudi per la viabilitat de les interconnexions entre aquestes dues estacions, que estaven al seu calendari i que dintre de les prioritats dels interconnectors que tenen a Catalunya, aquestes eren dues de les prioritats. Per tant, hem de posar la voluntat que això serà d'aquesta manera. Perquè nosaltres, a més, els hi vam dir, si nosaltres logréssim
no arranjar això perquè això és temporal, sinó logressin que hi haguessin aquests intercanviadors, es pogués desplaçar l'estació de Collfava una mica més cap a la de Vullpelleres i fer aquest intercanviador realment real i poder provocar un, o poder construir, realitzar una estació central d'autobusos. A nosaltres això ens aniria molt bé perquè Sant Cugat, una població de 95.000 habitants que no tingui una estació central d'autobusos, referència on s'hi pugui agafar la, Rodalies, on s'hi pugui agafar Ferrocarrils de la Generalitat, on lògicament si hi ha autobusos hi haurà taxis també, hi haurà altres tipus de servei, pot ser un nucli capdalt per a la nostra ciutat on els autobusos interurbans i facin l'aturada aquí, o l'aturada o, la, o el servei aquí, i on sigui un punt neuràlgic també pels nostres autobusos urbans. Com sabeu, estem en tràmits amb l'àrea metropolitana per la modificació també de totes les línies d'autobusos i això per nosaltres seria molt important. Òbviament, no és una cosa d'un dia per l'altre, sinó és un projecte que s'ha de realitzar, s'ha de preveure les inversions, però hi ha d'haver-hi la voluntat de poder-ho fer i que a més aquesta activitat doncs no estigui renyida amb protecció civil. Ja sabem que protecció civil, tot el tema de la mirada, etc. Per tant, nosaltres li volem treure no un rendiment, sinó li volem treure una utilitat en aquest espai que hi ha a Collfava i que creiem que és un punt neuràlgic per a la nostra ciutat. Sobre el tema dels intercanviadors, fa anys que se'n parla i fa anys que es promet que es farà, també des de la Generalitat se n'ha parlat molt. Bueno, en el Pla Territorial de Catalunya i en el Pla d'Infraestructures de Catalunya existeix, existeixen ja aquests. Però el que vol saber el Ministeri és realment la viabilitat, perquè el Ministeri és qui construeix. Qui té la potestat d'infraestructures de ferrocarrils és Adif, per tant és l'Estat qui farà les obres, no la Generalitat. La Generalitat el que gestiona, perdona, són les rodalies. I per tant augmentarà, hi ha la voluntat d'augmentar la freqüència de la R8, que és la línia que passa per aquesta estació? Nosaltres ho vàrem demanar. Ho vàrem demanar, el que passa és que hi ha una dificultat tècnica amb un traspàs que es troba a Castellbisbal que no permet l'entrada, és a dir, no hi ha connexió amb l'entrada de... Estan cada hora, els trens, sí. No sàpiga. Nosaltres ho vam demanar. Vam demanar també una millora de la freqüència. També vam demanar l'orbital, vam dir, ells ens van explicar les qüestions tècniques que en aquest moment no hi era i també ens van posar sobre la taula dues coses que ja sabíem però que volíem corroborar. La primera, aquesta línia és una línia de mercaderies també i de mercaderies perilloses, per tant, aquesta és la catalogació i no està previst la seva descatalogació. I per tant, vol dir que ens haurem d'acostumar que es pugui compartir amb mercaderies encara que n'hi passen molt poques. I la segona qüestió és que hi ha una reserva viària per l'ample europeu, és a dir, per l'alternativa de l'ample europeu de l'AVE, del tren d'alta velocitat. Per tant, són moltes coses que s'hi juguen aquí i que si fos una alternativa, tenim una parada, bueno, hi poden haver-hi molts condicionants en aquest... Per tant, de moment no hi ha una previsió de que augmentarà la freqüència en aquesta línia, eh? O és complicat? Ells van dir que era complicat perquè ho estudiarien. I que, no, perdona, ells no ho poden estudiar. Qui ho ha d'estudiar és la Generalitat, que és qui té la competència de Rodalies, en aquest cas. I la Generalitat podria decidir augmentar aquesta freqüència. Sí. Per tant, nosaltres amb això ens anirem a la Generalitat i demanarem aquest augment de la freqüència. En el conseller Puigneró, Sant Cugatenc. Bueno, a veure si vol fer coses pel seu poble. Anem a canviar de tema, anem a parlar del tema dels bancs, els caixers, també se n'està parlant moltíssim. L'equip de govern va tenir una reunió amb diferents directius d'entitats financeres de la ciutat. És un tema que s'ha parlat en el ple, la plataforma de pensionistes també reclama un millor tracte en els bancs, més horari d'atenció al públic. Com ho veieu des del Partit Socialista, totes aquestes queixes? Bueno, certament és que nosaltres vam fer aquesta reunió, hi havia l'alcaldia també, hi havia les tres forces polítiques que estàvem al govern i ens vam reunir amb els quatre principals entitats financeres, el BBVA, el Banc Caixa, el Santander i el Sabadell, i ells ens van dir totes les mesures que estaven realitzant per atendre millor a les persones grans. Per tant, ells sí que, diguéssim, d'alguna manera han virat, se n'han adonat que realment és un problema social i ens van dir doncs, totes aquelles qüestions, no? I van sortir idees innovadores d'uns i d'altres, al final s'acabaran copiant, perquè si els poses en comú, al final s'acabaran copiant, i nosaltres vam sortir amb la sensació de dir, bueno, doncs el problema aquí a Sant Cugat tampoc és tan greu, però després
surts al carrer i sents queixes. Per tant, haurem d'estar molt amatents a que realment s'implementen aquestes mesures o no s'implementen aquestes mesures. Jo no voldria dir que a vegades de l'anècdota se'n fa una generalització, però sí que és veritat que hem passat d'un molt a res, no? A una franja horària per cobrar rebuts, per posar la cartilla... Cada cop menys oficines bancàries. Cada cop menys oficines bancàries, cada vegada més digitalitzat. Bueno, és que això de la digitalització és un problema. Jo ahir mateix em vaig passar una bona estona per treure'm l'entrada del Mobile World Congress, vull dir, perquè és molt complicat, tot en anglès, bueno, l'anglès no és la dificultat, sinó els passos que havies d'anar seguint, el Covid, el no sé què... Bueno, si ho digitalitzem és per simplificar i per agilitzar els tràmits, no per complicar-los encara més. Jo crec que aquesta hauria de ser la premissa. Jo crec que els bancs, les entitats financeres, van entendre el missatge que els vam voler traslladar i, evidentment, estarem amatents amb aquesta situació. Anem a parlar algunes qüestions del ple. Primer de tot, suposo que estàs content perquè s'ha aprovat el pressupost de manera inicial. Satisfet, més que content, estic satisfet, sí. També es va parlar de Regull Centre. Regull Centre, recordem, és aquesta nova centralitat que voleu construir des del govern, amb aquests 72 pisos de protecció oficial, s'ha reduït les alçades, tot i així l'oposició encara no ho veu amb bons ulls. Com veieu vosaltres aquest posicionament? Bé, nosaltres el que veiem és que s'està intentant fer política, s'està intentant estirar al màxim el xiclet per veure fins on arriba. La situació de l'habitatge a la nostra ciutat sí que és crítica, sí que és crítica, i possiblement ens van retreure aquella moció que vam fer en el seu moment per salvar els llocs de treball de Delphi, no? I que no hi hagués una reconversió perquè no hi hagués una especulació sobre el terreny. Possiblement, si es presentés avui dia aquesta moció, el Partit dels Socialistes no li donaria suport, perquè veiem que la ciutat està creixent, està amenant més espais i sol·licitant més espais per crear vivenda. Jo vull separar molt el que va ser tot el procés de reindustrialització de Delphi, perquè es va reincorporar quatre empreses que avui dia tenen la seva actuació i, per tant, es va recol·locar el 90% de tots els treballadors amb altres activitats. Per tant, jo crec que va ser un bon exemple de reindustrialització i que no té res a veure amb una pastilla i un solar que està totalment buit, que no hi ha hagut activitat en les darreres 3 dècades, que jo recordi, i que no hi havia tampoc perspectiva de creixement per part de l'empresa que ostenta la propietat, i per tant, diguéssim, la ciutat va guanyant terreny, no? De la mateixa manera que anem guanyant terreny agrícola per la zona de Can Mates, no? I, doncs, bueno, aquesta zona està urbanitzada i a poc a poc haurem de veure si la indústria pesada ha de formar part, no? d'aquesta realitat urbana. Jo professionalment em dedico a això, no? A estudiar també el que són les àrees el que són els PAE, que en diuen, els polígons d'activitat econòmica, com conviuen amb la ciutadania, i cada vegada s'estan transformant més en un terciari, no? Allò que havia estat un polígon industrial, en un terciari, en un comercial, i arribes a fer habitatge al costat del comerç, no? Bueno, jo crec que és l'evolució de la ciutat i tampoc no li hem de donar més importància, perquè serà habitatge públic, i això crec que ens hem de quedar amb aquest missatge positiu, que és habitatge públic. Després, si el projecte definitiu, final, és aquest o n'és un altre, bueno, jo crec que poden haver-hi modificacions encara, vull dir que no hi ha cap problema. Junts assegura que si governa aturarà aquest projecte. Bueno, jo vull recordar que Junts portava un projecte que era la continuïtat a l'Avinguda Cerdanyola, amb tota la zona on està l'Obrizol, i per tant fer ja un barri sencer. Junts no és qui ens ha de donar lliçons de l'urbanisme de la nostra ciutat, fent i autoritzant torres com la que hi ha avui Palleres, no? De l'empresa Marcove, no perquè ho hagi fet l'empresa Marcove, sinó Junts no ens pot donar cap tipus de lliçons sobre la construcció i les alçades de la nostra ciutat. De fet, no sé què és pitjor, si veure això o veure com ha crescut Can Mates sense cap tipus d'equipament, sense cap tipus de comerç, només una zona totalment deixada i amb problemes, verdaders problemes, que sortiran i afloraran amb la Junta de Compensació
d'aquesta actuació urbana. S'haurà de pagar molts diners per part de l'Ajuntament? Ho deixo aquí. Parc Catalunya, per acabar aquesta entrevista, que ja ens queda poc temps, també va sortint al ple, es conserva la façana, el govern ho ha aconseguit, que es conservi la façana, tot i així l'interior, la propietat, podrà fer el que vulgui. També se us ha criticat en el plenari sobre això, diu que no heu parlat suficient amb la propietat. Bueno, no hem parlat suficient amb la propietat, no hem lluitat suficientment amb l'Escola de la Mirada, no hem fet... Clar, ells ho han fet tot. El Partit dels Socialistes de Catalunya, recordo que fa 6 o 7 anys, va fer la famosa moció dels comerços emblemàtics, per tant, no ens poden donar, un altre cop, no ens poden donar lliçons, i nosaltres en aquella moció preservàvem zones d'alta qualificació, podríem dir, per tal de preservar-les i que no hi poguessin dur activitats ni actuacions urbanístiques que malmetessin el centre de la ciutat. Evidentment, no, es van quedar només amb els comerços emblemàtics i la part urbanística la van ometre totalment. L'especulació que hi havia sobre aquella pastilla del Bar Catalunya és prou important i tot és conegut de persones vinculades a Convergència en aquell moment, i de tal manera que el que van fer és treure'ns Can Maristany i donar-ho a una, quasi, donar-ho, no, encara que no era de l'Ajuntament, a una entitat financera, i traient una cosa com havia estat Can Maristany, un lloc tan emblemàtic que en aquell moment jo vaig instal·lar expropiació i em van tillar de boig, però avui tenim una entitat financera tancada a la ciutat. Per tant, també els comerços freds, quant tipus d'activitat econòmica freda estan al centre de la ciutat que no creen vida, no generen dinàmica social. Per tant, bueno, que s'ho facin mirar aquests de Junts, perquè un dia diuen una cosa i quan estan a l'oposició en diuen una altra. El CPA serà un equipament municipal aquest 2022? El CPA, no sé si serà el 2022, però acabarà sent un equipament municipal. Doncs Pere Soler, se'ns ha acabat el temps d'aquesta entrevista, ens han quedat molts temes per tractar, ja ho farem el proper mes. Moltíssimes gràcies, portaveu del Partit Socialista aquí a Sant Cugat i primer tinent d'alcaldia a l'Ajuntament. Ara bé, oi que sí, Pere? Ara bé. Jo us vull donar les gràcies a vosaltres, a tu, Laura, especialment, i a tot l'equip de treballadors d'aquí de Televisió de Sant Cugat, treballadors i treballadores. Moltes gràcies. Doncs nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.